Canviem de tema, parlem de bàsquet, i és que el Club Bàsquet Granollers de Ricard Ventura va debutar aquest cap de setmana a la Copa Catalunya, una nova temporada, i ho va fer a la pista del Lluïsos de Gràcia. Aquesta és la jugada final, la jugada decisiva. Fixeu-vos en aquest darrer llançament de triple que entra, però els àrbitres no donen validesa perquè consideren que, vaja, s'havia llançat fora de temps amb la botzina ja tocant. No sé si ho podeu sentir, però vaja, sigui com sigui, amb el 55-53 aquest triple li hagués valgut la victòria al Club Bàsquet Granollers, una victòria que se li va escapar al final, com dèiem, 55-53, victòria pel Lluïsos de Gràcia, en un partit igualadíssim. De fet, només en el segon període i en el darrer, el Lluïsos de Gràcia va aconseguir guanyar d'un, 13-13 en el primer, 14-13 en el segon, 15-15 en el tercer i 13-12 en el darrer període, amb aquesta cistella que vèiem en començar, com a també jugada polèmica d'aquest partit. En definitiva, un inici esperançador en una de les pistes més complicades de la Lliga. Un equip que està molt tancat, que fa que el rival fiqui molts pocs punts, i nosaltres el que volíem era igualar la defensa i intentar superar l'atac. Jo crec que en línies generals la defensa l'hem pogut igualar, perquè al final ens han ficat 55 punts, i això vol dir que algú també hem fet ben defensa. El que ens ha fallat ha sigut l'encert en moments puntuals a l'atac. Tir exterior no hem estat gaire encertats, que crec que això també ha sigut un hàndicap. I després, amb 10 segons, hem tingut el tir per guanyar, hem treballat una jugada, hem tingut un tir obert, que no ha entrat, ben tirat, i el rebot pues, que l'hem agafat i l'hem ficat, els àrbits han considerat que estava fora de temps i ja no hi podem fer res, o sigui, no hi ha instant review ni res i no hi podem fer res. I ara ve la polèmica que si havia entrat o no, nosaltres creiem que sí,